El projecte 3x7.com consisteix en la generació de tot el material necessari per a la creació d'una nova botiga online de venda de material esportiu per a la pràctica del triatló. S'ha generat un nou codi de color i una banda diferenciadora que aporta un nou concepte a el que és l'entorn de l'esport del triatló. Inicialment, la intenció era crear una botiga online de venda de material pel triatló com altra qualsevol, però es va trobar en el mercat que hi havia una manca i és un tipus de botiga més centralitzat, amb informació de tot tipus, tota la informació que dona la federació del triatló i, a més, tot el material necessari per poder practicar-lo. Això què vol dir? Vam trobar que podia ser un bon centre de visita per tot aquell aficionat al triatló.